La Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, ha presentat les dades de matriculació del curs 2021-2022 en què destaca un increment global del 9% en les matrícules. Per primer cop, supera la xifra dels 10.000 estudiants, arribant als 10.821. Pel que fa a les matrícules de nou accés, l'increment s'enfila fins a un 16%, que són 3.739 estudiants més. I en relació als graus, l'increment del nou accés és d'un 21% i es cobreixen el 84% de les places ofertades. Entre les més sol·licitades hi ha fisioteràpia, infermeria, nutrició o biologia, un creixement que ha anat consolidant-se en el temps. Així, dels 8.174 alumnes del curs 2017-2018 s'ha passat als 10.821 alumnes aquest nou curs i s'ha aconseguit, en plena pandèmia i malgrat les restriccions, el trasbals que va comportar el confinament i les restriccions, un fet que, segons el rector, confirma el bon funcionament del nou model en línia i híbrid. L'interès dels estudis del CAMA de la Salut continua a l'alça. En el cas de la medicina, l'any passat hi va haver 700 demandes i aquest curs han passat a ser 1.103 sol·licitants. Destaca també el creixement d'estudiants de nou accés d'un 90% dels estudis de podologia de la Facultat de Ciències de la Salut de Manresa, si es compara amb el curs passat. D'altra banda, també han crescut carreres científiques. Aquest curs 21-22 a la UBIC UCC també està marcat per un retorn del 100% de la presencialitat a la docència. Enguany també s'ha pogut recuperar la mobilitat internacional, amb un total de 266 estudiants estrangers en el marc d'un programa de mobilitat o intercanvi internacional. Els països de procedència han estat molt diversos, entre els quals s'hi troben França, Alemanya, Argentina, Àustria, Bèlgica, Brasil, Israel o França.